I ho fem saludant en David Torrents, regidor de Govern, regidor del grup municipal de Junts per Catalunya aquí a Badalona. David, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut a 360 de nou. Comencem amb el tema dels pressupostos, que és el que ara estem parlant. S'està planificant ja a mitjans de febrer. Recordeu que era el concepte o una de les dates que podien portar aquests pressupostos a ple. Després de la negativa del Partit Popular explícita a aprovar-los, queda l'opció de guanyem, i guanyem l'altre dia, aquest dilluns, comentava o posposava l'aprovació, el seu sí, aquests pressupostos, al fet d'entrar a govern. David, com valores o com valoreu aquesta proposta de guanyem? Bé, jo el que tinc clar és que Badalona el 2022 tindrà nou pressupost, sí o sí, i jo no vull anar més enllà, no he fet declaracions, no he tuitejat, i crec que parlant la gent s'entén, i el que hem de poder fer és el govern i l'oposició, en aquest cas guanyem Badalona en Comú, seure'ns i parlar de tot, i arribar a acords. En política, amb la gent amb la qual tu ets més afí o tens projectes en comú, i jo crec que guanyem ha de valorar l'aposta que aquest govern estem fent en polítiques socials. Jo crec que hem d'avançar molt més en temes d'educació, hem d'avançar molt més en temes d'habitatge i hem d'avançar molt més en temes que segurament ens uneixen molt més que no pas ens separa. I per tant, jo crear polèmiques amb ells, cap ni un, al contrari. I reitero, i ells ho saben, que almenys per part meva i per molta part del govern, que parlant arribarem a acords, segur. L'opció d'ampliar aquest govern fins a majoria absoluta, com em sembla que havies defensat tu en anteriors ocasions, es posa sobre la taula realment del govern ara mateix? Hi ha l'opció o no hi és? Jo no dic ni que hi sigui ni que hi deixi de ser, jo reitero, parlant la gent s'entén, jo ho vaig dir quan García Albiol vam saber que tenia uns poders a Belize i vam estar fent reunions, ho vaig dir tant pública com privadament, que creia que el millor per la ciutat era un govern fort, i ho continuo defensant perquè crec que Badalona se n'ha de sortir des de la pluralitat, des de l'acord i sobretot tenint un projecte de ciutat, i reitero, vull dir, hem de parlar i hem de continuar a arribar a acords amb guanyem, perquè la ciutat ho necessita. La negativa del Partit Popular a aprovar-los i fins i tot abstenir-se, us ha sorprès d'alguna manera o era esperable? Bueno, fake news, Albiol ens té acostumats ja a aquesta política espectacle, perquè ell durant un any i mig va reiterar que era l'alcalde de tots, centrat, moderat, que volia arribar a acords amb tothom, que mirava de tirar endavant un projecte que era el Pla de Reconstrucció Econòmica i Social, que no ho vam aprovar fins al setembre, va estar més d'un any sense tenir-ho. Ara que tenim dotat el 66% d'aquest pla de recuperació econòmica i social, fake news, Albiol ara diu que no vol donar suport a un pressupost que si ell hagués estat governant segurament hagués tirat endavant. Per tant, a mi ja no em preocupa tant parlar d'Albiol, em preocupa més parlar de la ciutat i que ell es dediqui a fer la seva política de Twitter, perquè per sort o per desgràcia l'únic que tenim amb el cap de l'oposició i la força més votada, faltaria més i se li ha de reconèixer, és un compte de Twitter amb més de 100.000 seguidors i un compte d'Instagram amb 30.000 seguidors, és l'únic que té, no té res més en aquesta ciutat. David, parlem de la nau de progrés, perquè ja no queda ningú, ja ho vam anunciar ara fa uns dies, no queda ningú dormint al carrer, els habitants de la nau del progrés, de moment allotjats en diferents espais, cadascú segons la seva realitat. Aquesta situació, que és provisional, és a dir, quina durabilitat té? Fins quan es pot allargar aquesta situació abans de no trobar una solució definitiva habitacional pels habitants que estaven en el de progrés? El nostre compromís era solventar una problemàtica que era que ningú quedés dormint al carrer. El nostre compromís amb els veïns del GORC era solventar els problemes que hi havia de convivència. Hem aconseguit els dos objectius. Som conscients que aquesta durabilitat que tu preguntaves seran 3 mesos. En 3 mesos podrem fer poc o molt, però podrem fer alguna cosa per solventar situacions específiques, però ho porto reiterant des de fa molts dies i algunes setmanes, que això és un problema metropolità, és un problema català, és un problema europeu. Per tant, la solució ha de venir no només des dels serveis socials de l'Ajuntament o des del govern municipal, sinó que ha d'anar molt més enllà. Vull dir, tenim ja reunions, ja n'he fet alguna amb la Generalitat de Catalunya, tinc reunions amb la Sareb i amb altres grans tenidors per mirar d'arribar a acords que fins ara no s'havien arribat, per obtenir pisos no només per la gent de la nau del GORC, sinó per tot el drama habitacional i aquella gent que es queda sense un lloc on viure. I el que hem de fer és treballar discretament i mirar de solventar tots aquells problemes. I reitero, sempre que aquelles persones tinguin un informe de vulnerabilitat. Aquí no tractem a tothom perquè sí, sinó perquè hi ha una llei que ens obliga a fer-ho.
i poso una xifra sobre la taula, García Albiol es va gastar de l'erari públic 1.050.000 euros per a la gent que vivia a la nau incendiada del Gorg. Per què? Doncs perquè estava obligat. David Torrents, Rubén Guijarro, ens estarem gastant 105.000 euros per l'emergència habitacional. Per què? Perquè estem obligats per llei. Nosaltres no podem discriminar si una persona té papers o no té papers. En el mandat Albiol, la majoria de gent no tenia papers i ell els va ajudar. Per tant, vull dir, aquesta polèmica que Fake News Albiol vol crear, jo ja penso que està massa mastegada. No fa falta reiterar, no, és que esteu ajudant. Doncs el mateix que va fer ell i el mateix que faria un altre govern, perquè estem obligats per llei a fer-ho. El que no podrem fer són coses que no estan a les nostres competències i que haurà de ser la Generalitat, l'Estat o la Unió Europea que solventi els problemes. Però la pregunta és directa. Fake News Albiol, què vol fer amb aquesta gent? Els vol tirar al mar? Els vol retornar a casa seva? Què vol fer? Tenim persones al segle XXI, al primer món, que estan dormint en una nau, que tots estem d'acord que no hi han de dormir, i que si queden tirats al carrer, quina és la seva solució? A part de fer declaracions públiques, que me la posi sobre la taula, que els agafarà un per un i els retornarà a Gàmbia, a Guinea Conakry, al Senegal? Els enviarà en patera cap als seus països d'origen? Què és el que vol fer? És a dir, la maldat en política és aquesta, la utilització mediàtica de les desgràcies humanes. I què va fer el seu partit quan governava Madrid amb majoria absoluta respecte a la llei d'estrangeria? Va mirar de solucionar problemes? No va fer absolutament res. Vull dir que si anem creient Fake News Albiol, al final acabarem amb una esquizofrènia mental i el que hem de poder fer és oblidar-lo ja d'una punyetera vegada. I reitero, ell es va gastar de l'erari públic del sou que paguem tots amb impostos 1.050.000 euros. I ara ens critica a nosaltres que hem fet una despesa molt menor, però que si l'hem de fer més gran la farem perquè estem obligats per llei, no perquè a mi em doni la gana, sinó perquè hi ha una llei de serveis socials que ens obliga, amb emergències, a actuar. Deies que un dels pronòstics o una de les idees que estàs remenant és reunir-te amb grans tenidors i amb Sareb. Has pogut tenir contacte amb Sareb? Perquè recordo que sempre hi ha hagut com aquesta paret, no?, quasi bé infranquejable a l'hora de poder-se reunir amb la Sareb. Has pogut tenir aquest primer contacte? Tenim reunió formal, he fet contactes telefònics per correu electrònic, però formalment tenim una reunió la setmana que ve amb l'Anna Mújica, que és la directora dels temes corporatius socials de la Sareb, i farem una reunió per parlar de quin parc públic de la Sareb hi ha a Badalona i de quins acords podem arribar per poder disposar de pisos per a aquella gent, per exemple, que està a la mesa d'emergència des de l'any 2017, és a dir, fa 5 anys enrere, i que està acceptat a la mesa d'emergència i que, per desgràcia, com que no tenim un pis per donar aquesta solució, doncs continua en precari sense tenir un lloc estable i un lloc digne per viure. Estem parlant de més de 170 persones que a dia d'avui estan esperant un pis i que no el tenim. Fake News Albiol va dir que va signar el conveni més gran de la història amb la Sareb el juliol del 2020 i no l'hem vist. Per tant, que continuï fent tuits, que continuem fent vídeos a Instagram, però que deixi els que estem governant des de la centralitat, des de la moderació i des de la radicalitat democràtica per poder tirar la ciutat endavant. I el que vam fer alguns quan ell estava governant, que és posar-nos al servei de la ciutat en temes clau, pandèmia, recuperació econòmica i desgràcies, i que no vam provocar un debat públic del fang, ell no ha fet això. Ell no ha trucat a ningú del govern per saber què va passar a la nau, què estem fent, quina ajuda necessitem, cosa que la resta sí que vam fer. Vull dir que si ell vol governar des de l'aïllament polític, està molt bé, però al final la seva rebequeria, perquè el vam fer fora, però per què el vam fer fora? Perquè era apoderat d'un compte en un paradís fiscal. Vull dir, és que, sincerament, ell ha fet declaracions públiques, ha explicat realment el que hi ha. Hem d'esperar alguna notícia més que no sapiguem? Clar, el problema el té ell, no el tenim nosaltres. I que li dol molt que estiguem al govern, segurament. Que li dol molt que ho fem bé, segurament. I per això crea aquest espectacle. Però al final, que deixi de fer el que fa i que ens deixi governar. Canviem de tema. Parlem com a regidor del districte primer, perquè associacions de veïns, tant del centre com de la vila, com de diferents espais d'aquest districte primer,
com dels carrers circumstants, fins i tot hi ha moltes queixes, ens arriben moltes queixes de cotxes mal aparcats, de falta de mobilitat. Es pot fer alguna cosa realment per revertir aquesta situació? Cotxes aparcats en zones peatonals, moviment fins i tot de mobiliari urbà per poder aparcar, per exemple, les entrades i sortides d'escoles, veiem cotxes sobre les voreres. Què es pot fer? Realment pot actuar l'Ajuntament amb un cas tan flagrant de... Gran pregunta. Hauríem de poder actuar i crec que ho hauríem de fer molt millor. Ara, quan acabi d'aquí, me'n vaig precisament amb l'associació Veïns al Centre, tenim reunió per parlar precisament de temes de mobilitat. Hem de parlar de Riera de Matamoros i d'alguns temes més menors, però que preocupen molt a veïns i veïnes del centre. Ahir mateix veia un usuari de Twitter que es queixava precisament de cotxes en doble fila, un cotxe de la Urbana passant i que no feia absolutament res. Un altre usuari que el van multar amb 80 euros, però que ell mateix després va començar a penjar fotos dels voltants de la Plana i d'altres indrets del centre on hi havia incivisme viari que no es feia absolutament res. Jo crec que aquí hi ha dues vies d'actuació. Una és la tàctica urbanística que s'ha de poder aplicar, que aquí passarà per la pacificació de Francesc Layret i per acabar l'obra del lateral nord de la C31 i altres accions que miraran de canviar una miqueta el que és el centre de la ciutat, i després el que hem de poder fer és estar molt més presents en tots els carrers del centre i a les entrades i sortides de les escoles. Hem entrat al novembre, portem 2 mesos i escaig, i tant amb la regidora d'Educació com amb la regidora de Mobilitat, que hi hem fet una reunió des del districte, creiem que és convenient, almenys a inici del curs escolar que ve, del 2022-2023, poder tenir un pla amb totes les escoles i entorns escolars, perquè a totes les del centre i de molts llocs de la ciutat, però per desgràcia al centre n'hi ha moltes més, n'hi ha de concertades, que hi ha molta gent que per mobilitat acaba venint al centre a l'escola, hem de poder fer alguna cosa, perquè és inconcebible que Martí Pujol i president Companys a 8:45 del matí estiguin col·lapsats. I aquí hi ha un problema relacionat amb l'entorn escolar i d'altres. Per tant, hem de fer l'impossible per mirar de solventar problemes que ara existeixen. David Torrents, regidor del grup municipal de Junts per Catalunya a Badalona, moltes gràcies una vegada més. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies.